Desigual estrena oficines a Barcelona. Es tracta d'un edifici de més de 24.000 metres quadrats repartits en 6 plantes i amb una ubicació envejable, amb la platja de Sant Sebastià a un costat i el port i la ciutat a l'altre. Un espai funcional, sense parets ni despatxos i amb molts espais comuns, que busca fomentar el treball en equip. Creo que en este edificio vamos a disfrutar un poco más de nuestro trabajo y la inspiración mediterránea pues mejorará nuestra creatividad en todas las áreas de la empresa, estoy convencido. Y por supuesto, con las nuevas formas de trabajo fomentarán la innovación, que es un elemento crítico para que un proyecto pueda seguir creciendo con sostenibilidad en el futuro. I és que aquestes noves formes de treball surten dels mateixos treballadors, que han participat amb les seves opinions sobre l'ús dels espais i els processos de feina. Així, en aquestes oficines ningú té un lloc de treball fixe, sinó que cada persona es col·loca en el lloc que pertoqui segons la tasca que ha de fer en cada moment. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, i el president de la Generalitat, Artur Mas, han destacat el valor d'una empresa com Desigual en relació a Barcelona. Això és un somni, ser capaços de posar en un mateix indret. Turisme, indústria, capacitat d'innovació i ser capaços, a més, de conviure amb el món de l'esport, amb el benestar, en definitiva, jo crec que és extraordinari. Això és el que hem de fer. Doncs certament ens trobem davant d'una obra molt singular que, a més, alcalde, jo crec que li dona un nou segell a la pròpia ciutat de Barcelona. De moment s'hi han traslladat 800 empleats que venen de les oficines dels carrers Bruc i Casp, tot i que l'edifici té capacitat per 1.500 persones.